La por és una reacció emocional que tenim davant d'una situació en la que percebem que hi ha una amenaça per a la nostra vida. La compartim amb la majoria d'animals i té la finalitat de protegir la nostra supervivència. Comporta normalment una sèrie de reaccions fisiològiques que anomenem ansietat i que ens preparen per la resposta conductual que anomenem de lluita-fugida. La resposta de lluita-fugida, com el propi nom indica, ens prepara per respondre a aquesta amenaça que hem percebut, que ens hem trobat. Això ho podem fer o lluitant contra el perill o la persona que suposi el perill per nosaltres o fugint. Per exemple, ho podem observar en els animals quan fugen d'un depredador. Quan ens trobem en una situació d'amenaça hem de tenir una resposta molt ràpida, molt immediata, no ens ho podem pensar gaire. Nosaltres, per exemple, podem pensar en una situació com a la nostra vida quotidiana, si estem creuant un carrer i passa un cotxe que no hem vist i toca el clàxon i ens espantem. Doncs, d'entrada, la nostra reacció segurament serà que ens envairà aquesta por, aquesta reacció física tan forta per fer un salt al costat i salvar la nostra vida, si cal. La realitat és que necessitem aquesta reacció per sobreviure i és molt important. En un principi, parlar en públic no suposa una situació d'amenaça per a la nostra vida ni la nostra supervivència, perquè llavors tenim aquesta reacció d'ansietat. Doncs la realitat és que la nostra espècie té aquesta capacitat d'identificar com una amenaça situacions que d'entrada no són una amenaça per la nostra vida. Per què? Perquè entrarien en el grup del que anomenem les pors socials, l'ansietat social. L'ansietat de parlar en públic està molt relacionada amb l'ansietat social. És el judici dels altres el que suposa la possible amenaça per nosaltres. De fet, tenim la capacitat d'anticipar la situació que pensem que passarà, normalment anticipant escenaris bastant catastròfics, fins i tot moltes vegades molt pitjors del que realment acaben sent. I això ja ens genera una reacció d'ansietat molt forta, com si això ja estigués passant en el moment present. Quan tenim aquesta resposta d'ansietat, tenim tota una sèrie de sensacions físiques associades. És important deixar clar que totes aquestes reaccions són normals i són útils davant d'una situació d'amenaça real. Tenir ansietat no és una cosa patològica, és una reacció totalment necessària per nosaltres. Sí que és veritat que en moments en els quals no esperem aquesta resposta d'ansietat tan intensa poden ser molt desagradables i interferir-nos en els nostres objectius, com en aquest cas parlar en públic. Alguns símptomes podrien ser la visió borrosa, que es produeix perquè la nostra vista s'enfoca en l'amenaça i llavors esborra una mica la visió perifèrica per reduir els distractors del que suposa l'amenaça. Això ens pot produir aquesta sensació de tenir com una visió borrosa. La producció de saliva es deté. Llavors el que passa és que la digestió no és una funció necessària en un moment d'amenaça. El nostre cos necessita concentrar l'energia en les parts del nostre organisme útils en aquell moment d'afrontar l'amenaça. Per això també podem tenir nàusees o mal de panxa. Sobretot el que notem moltes vegades és la boca seca. Després, els músculs esquelètics es contrauen. Això és perquè es preparen per l'acció. Això moltes vegades pot produir mal de cap o mal d'esquena, al coll, a les espatlles i a vegades també espasmes o tremolors. Després, la nostra respiració s'accelera significativament. Això és perquè en una situació d'amenaça real, per lluitar o per fugir, com dèiem, necessitaríem més oxigen. El que passa és que això és útil a curt termini. Si es manté una estona, doncs ja el que passa és que la nostra respiració és massa superficial i al final el que tenim és una sensació d'ofec, de manca d'aire, que associem als nervis, a l'ansietat. El nostre cor també s'accelera, la pressió sanguínia augmenta per distribuir més energia pel cos, i per això podem tenir taquicàrdia. I també suem molt, perquè aquesta despesa energètica tan gran que fem genera molta calor també al cos i per tant ens podem posar vermells i podem suar especialment per la nostra pell. En el cas de parlar en públic, les situacions típiques que poden ser una font d'ansietat seria fer una xerrada davant d'un grup, fer una pregunta durant una conferència.
situacions en les quals ens exposem al possible judici dels altres. Per la immensa majoria de persones, encara que no suposi una amenaça per la nostra vida, sí que suposa una font d'ansietat. La majoria de persones tenen una certa ansietat, sobretot quan no tenen experiència a l'hora de parlar en públic. Però, normalment, aquesta ansietat no és prou interferidora i no suposa un problema en si mateixa. Per a algunes persones aquesta ansietat sí que pot ser més gran i, per tant, dificultar molt el fet de que assoleixin els seus objectius de parlar en públic. Llavors sí que es converteix en un problema. Això s'afegeix al fet de que la pròpia anticipació de que patirem ansietat a l'hora de parlar en públic es converteix en una altra anticipació ansiosa, és a dir, que arribem a un cercle viciós que és difícil de tallar. Una qüestió molt important és què fem davant de la por a parlar en públic. Les persones, en general, quan tenim molta por a alguna cosa, tendim a evitar les situacions o els estímuls que ens generen aquesta ansietat, perquè això ens fa patir i ens genera molt de malestar. Això és veritat que a curt termini ens permet evitar aquest malestar, però a llarg termini contribueix a mantenir el problema, perquè no ens permet treballar les dificultats que tenim per millorar la parla en públic i també reduir aquesta ansietat. Normalment el que fem és o evitar totalment les situacions de parlar en públic si podem, o utilitzar el que anomenem conductes defensives, que no són evitacions totals, però sí ens permeten d'alguna manera reduir una mica l'ansietat, com pot ser llegir tot d'un full o aprendre-m'ho tot de memòria o no mirar la gent a la cara quan estic parlant, aquest tipus de conductes. Si el que volem és millorar, el que necessitarem realment és afrontar-nos a les situacions de parlar en públic i anar practicant els recursos per anar millorant. Ens podem ajudar de tècniques de respiració, per exemple, per reduir una mica l'activació fisiològica davant de l'ansietat, o de tècniques d'autoinstruccions per gestionar els pensaments que ens generen ansietat, com poden ser les anticipacions ansioses. El que ens pot ajudar per això és identificar les situacions que estem evitant o les que ens generen aquesta por, llistar-les, ordenar-les per dificultat, de més fàcil a més difícil, i anar practicant exposant-nos a elles. Per exemple, primer davant d'un mirall, després ho podem fer davant d'un amic, després un parell o 3 amics, i així progressivament. Si tot i així pensem que el nostre problema ens està interferint treballar aquesta ansietat i millorar la parla en públic, pot valer la pena demanar ajuda especialitzada. En resum, recordem que l'ansietat és un fenomen absolutament natural i normal, que tots experimentem, que en alguns casos pot ser interferidora per assolir els nostres objectius, però que amb l'ajuda necessària i la pràctica necessària es pot treballar i es pot superar.